Benvinguts i benvingudes a Salut a la Ràdio, l'espai on parlem de temes de salut amb diferents especialistes dels centres d'atenció primària de Moià i Castellterçol. Qui us farà costat a partir d'ara, Dani Autonell a la part tècnica i Esther Mendoza. Avui tractarem les vacunacions i la grip. Per parlar d'aquest tema tenim a la Sara Verdaguer i a la Pilar Manzano. Elles són infermeres de pediatria i referents de vacunes de l'àrea bàsica de salut de Moià Castellterçol. Benvingudes. I per començar, expliqueu-nos una mica quines són les vostres tasques al CAP. Bé, primer de tot, moltes gràcies per convidar-nos. A vosaltres per venir. Ens agrada venir i nosaltres de dins del CAP fem moltes tasques. L'assistencial, fem els controls de salut del nen sa, la gestió de vacunes del CAP, de Moià i de Castellterçol, i som infermeres del programa de salut i escola que engloba moltes activitats com tallers, vacunacions i consulta oberta als 2 instituts de la zona. També compartim la referència de salut comunitària, a part d'altres referències no associades a la pediatria, com són el control del material d'urgències, de carro d'aturades i maletins, i també la Pilar fa el tabaquisme. Molt bé. La consulta de tabaquisme. Molt bé. Després ens ho expliques una mica, això, Pilar. D'acord. Val? M'han sorgit diverses preguntes. Per exemple, què són aquestes tasques assistencials? Pilar? Bueno, consisteixen en les visites presencials. Atenem a les persones que demanen hora d'urgències o de les visites programades, no? Les revisions, els injectables, les vacunes, tot això. Molt bé. I el programa aquest Salut i Escola, què és el que feu exactament? Bueno, és un consens entre educació i sanitat i el que pretén és acostar la salut als infants i adolescents de la nostra zona i inclou diverses activitats com tallers, consulta oberta, vacunació escolar, que anem a 6è de primària i a 2º d'ESO. I ens pots explicar una mica quines són aquestes activitats o aquests tallers que feu? Sí, doncs hem fet xerrades sobre la menstruació, sobre tabaquisme també i sobre vacunació. I també acompanyem a vegades a la llevadora a xerrades de sexualitat. Molt bé, molt bé. I això de la consulta oberta als 2 instituts, Pilar, què és exactament? La Sara va a l'Institut de Moianès i jo vaig a l'Institut d'aquí, l'Escola Castellterçol. Sí. Fem una atenció cada 15 dies, ja està, el calendari ja està acordat amb l'Institut i anem allà un parell d'hores per atendre les demandes dels alumnes, del jovent. Els alumnes ja estan informats que hi anem i poden venir a fer consultes relacionades amb salut emocional, sobretot. I què és el que feu? És a dir, esteu allà en una sala i venen els alumnes individualment o ho feu a la classe, ho feu en grup? Estem ubicades en una sala, en un espai que ens han habilitat i els alumnes ens poden venir a veure. Individualment? Sí. Suposo que és més fàcil, no?, fer-ho així, perquè a vegades fer-ho en grup fa una mica de vergonyeta, i més amb aquestes edats, no? Sí, perquè segons quins temes no els volen tractar davant d'altres persones. Clar. I, bueno, és una manera de tenir accés directe a un professional de la salut. I tant. I desvetllar aquelles coses que no saben, no? A vegades conèixer una mica més. Els hi podem donar informació o a vegades és detectar problemes que potser quedarien amagats o que el nano s'ho va menjant, s'ho va passant. Molt bé, ho trobo molt interessant això. I abans també comentàveu que compartíeu la referència de salut comunitària, no? Què és això? Amb qui ho compartiu i què hi feu exactament? Bueno, jo soc més nova en la comunitària, la Pilar ja feia més temps que estava, però ho compartim amb altres agents del territori, com el Consell Comarcal del Moianès, i llavors també hi ha la treballadora social del nostre ABS, també del nostre psicòleg, i també hi ha un membre d'atenció a la ciutadania del nostre equip d'atenció primària, i estem treballant un pla de salut comunitari, que segons les demandes de població i problemes de salut com més prevalents que hi ha aquí en la zona, s'estan analitzant quines accions es poden fer per millorar la salut de la població. Déu-n'hi-do, feu moltes tasques, I sembla que a vegades algunes queden amagades. Bueno, aquest és un tema molt nou que s'està treballant. Clar. I s'ha de fer
que a mi. No, i tant, i tant. I a més és això que dic, que a vegades sembla que estigueu allà infermeres, sí, però dintre de la infermeria, Déu-n'hi-do totes les tasques que feu. M'agradaria començar una mica ja amb el tema grip, per exemple. Què és la grip exactament? La grip és una malaltia respiratòria causada per un virus i és una malaltia estacional que va apareixent els mesos de tardor i hivern. És epidèmica perquè afecta a moltes persones al mateix moment. I com es transmet? Es transmet per via aèria. És molt fàcil el contagi parlant, no? A l'estornudar, al tossir, i per això és important, per la prevenció, que una persona que tingui símptomes respiratoris i vagi a un lloc on hi hagi més gent, doncs faci servir, sobretot gent vulnerable, doncs es faci servir l'ús de mascareta. Arrel de la Covid em sembla que estem més habituats ja a fer servir mascaretes. Potser abans feia més por, no? O, no sé, o em dóna aquesta sensació. Ens hem anat acostumant. Jo crec que sí, no? Ja forma part. Sí, i ara a vegades, si no fem servir mascareta, també és la sensació d'estar desprotegit. Sí, això és veritat. Tens tota la raó. Quins són aquests símptomes, més o menys, els símptomes més habituals de la grip? Els símptomes apareixen de manera brusca, habitualment, i es poden confondre amb un refredat. El que passa que quan és grip acostumen a ser més espectaculars. Hi pot haver febre alta, de més de 38, 2 o 3 dies, però que es pot allargar fins a 7 o 8 dies, ben bé una setmana. Llavors, altres símptomes com la tos, això ja pot persistir més temps, més setmanes després del procés. Febre, tos, mocs, mal de coll, mal estat general. Aquest malestar vol dir dolor muscular, et fa mal tot el cos, l'esquena, els ossos, debilitat i cansament. També hi pot haver mal de coll i pèrdua de gana. Déu-n'hi-do. Aquests són bàsicament els símptomes de la grip. Quan comencem a tenir alguns d'aquests... Sí, ja t'indica. Exacte. El que passa que també la sintomatologia depèn de cada persona, de les malalties prèvies que hagi tingut, de si té altres problemes de salut. I quin és el tractament per la grip? No hi ha un tractament específic, el tractament és simptomàtic, per alleujar símptomes. Val. I, per exemple, ens comentaves que la grip, doncs, podem tenir febre. Si tenim febre, què fem? Sara, per exemple, Sara. Bueno, hi ha unes mesures generals que seria com mantenir un ambient a casa entre 21 i 22 graus, estar més tranquils, no fer tanta activitat física, una bona hidratació, una dieta tova que sigui de fàcil digestió, que no sigui molt condimentada, ni amb sofregits ni fregits, i que sigui rica en nutrients. La vitamina C va molt bé pels refredats i per la grip. Mantenir una bona... la roba de llit que sigui neta i que no estigui com quan tens febre, pots suar molt, doncs és bo anar canviant també la roba del llit. Molt bé. Que estigui seca perquè no tinguis més calfreds o més humitat. Clar. I també hi ha altres mesures, com mesures físiques, que serien banys d'aigua tèbia, que són 2 graus per sota de la temperatura corporal. No és fer-te un bany amb aigua freda, sinó amb aigua tèbia. Val. Posar compreses d'aigua tèbia al front i aplicar fonts d'aire ventilant i renovant l'aire de la casa. És a dir, anar obrint finestres i que els virus vagin marxant per la finestra, no?, una mica. I hi ha alguna mesura farmacològica? Ens podem prendre alguna cosa? Sí, hi ha medicació que pot fer baixar la temperatura corporal, com els antitèrmics, i millorar una mica l'estat general, aquest xafament i aquest cansament. Un és el paracetamol i l'altre és l'ibuprofè, que són els més habituals que fem servir més. I es poden donar cada 6-8 hores. Vale. Un altre dels símptomes que tenim amb la grip és la tos. Sí? Que a més heu comentat que s'allarga, i d'això em puc donar fe, que s'allarga. Què podem fer amb aquesta tos? Bueno, hi ha mesures físiques que serien com la hidratació del cos i la humitat ambiental. Si tenim la calefacció molt alta i l'ambient és molt sec a casa, també tindrem més tos. Inclús posar una ceba al costat de la tauleta per la nit va molt bé. I alguna tovallola humida sobre el radiador? També. Perquè vagi deixant anar... També, o fer bullir aigua amb un cassó i ficar-lo allà a l'habitació, que vagi deixant una mica de vapor. I pots ficar-hi també una mica d'oli,
Si t'agraden els olis, doncs una mica de menta o eucalipto o el que sigui, així per destapar-te una mica també. I després hi ha altres mesures com antitossígens, sobretot si la tos és irritativa i seca, que no treus moc, que no mobilitzes el moc i que és molt pesada perquè només fas que tossir i tossir, i no et deixa descansar, hi ha el dextrometorfà i algun mucolític que es podria prendre. I si la tos sí que quan tosses arrenques molt de moc, per ajudar a treure aquest moc, el millor mucolític és l'aigua, però també es podria fer servir algun medicament, com l'acetilcisteïna, l'ambroxol o la bromexina, per afavorir que aquesta mucositat sigui més líquida i la puguis treure més fàcilment. Ara se m'ha acudit una pregunta. Quan ens estirem al llit per anar a dormir, per què ens agafen aquells atacs de tos? Bueno, potser és per la posició. Acostuma a ser al cap d'una estona d'estar al llit. Sí, però quan estàs estirat t'agafen aquells atacs. Acostuma a passar que en aquella postura la via aèria queda d'una altra manera i segurament es resseca més la gola. I es pot acumular secrecions també en el coll i llavors et fa més ganes de tossir. Exacte. Amb nadons, quan estem a la consulta de pediatria, molts cops quan tenen tant de mocs els hi diem apugeu-li una miqueta al cap del llit perquè així no queda tant el moc aquí al coll. Clar. I no tossirà tant, segurament. Nosaltres el que fèiem era agafar un coixí gros i posar-lo sota el matalàs, perquè d'aquesta manera, per molt que el nen es mogui, el matalàs et queda aixecat igualment. Si no, quedava mig cap aquí, mig cap allà i no ens acabava de funcionar. Doncs bé, hem parlat de la tos i pel malestar general. Hi ha alguna cosa que puguem fer? Repòs. Oi, que bé, això m'agrada, Sí. Quan estem malalts, el nostre cos, per recuperar-se, necessita descansar. El que passa que tal com anem, Pilar, és una mica difícil, fer repòs. Però si no pares tu, el teu cos et para. Llavors s'ha de descansar i quan estem malalts i enfebrats dormim més, perquè el cos ho necessita per recuperar-se. Molt bé. Pot haver alguna possible complicació amb una grip? La majoria de persones es recuperen de la grip molt fàcilment, en 2 setmanes més o menys, però hi ha persones que poden desenvolupar complicacions, com persones que tenen més risc, que serien els majors de 65 anys, o que tinguin alguna malaltia crònica associada, o que tinguin problemes respiratoris, i les embarassades també poden tenir complicacions. Clar, i per exemple, parlem d'aquestes complicacions. Una complicació lleu, què podria ser? Podria ser una otitis, que és una infecció a l'orella, i una greu podria ser una pneumònia, que és una infecció pulmonar, que pot ser causada pel mateix virus o pot coexistir una infecció bacteriana i una infecció vírica. I altres complicacions greus, però menys freqüents, són la miocarditis, que és una inflamació del teixit que envolta el cor, o una encefalitis, que pot ser això, una inflamació del teixit cerebral o del teixit muscular, o una insuficiència multiorgànica, tant sigui respiratòria com renal, depèn d'això, de si hi ha factors de risc previs o no. Clar, Déu-n'hi-do, Espanta una mica. I en els casos més greus? Els casos més greus poden derivar una sepsis, que això és una infecció a la sang i és una emergència sanitària, que sense un tractament ràpid pot arribar a causar la mort de la persona. Caram, Déu-n'hi-do. És que, esclar, la grip no és una malaltia banal, és una malaltia que pot arribar a ser greu, pot arribar a complicar altres... La sort que passa poc, processos. Oi que sí? Sí. Ens passa poc, no ens espanteu, no ens espanteu. Vale, i el diagnòstic de la grip, com els feu habitualment? Com es detecta una grip? Normalment per la sintomatologia que dona, però arran del Covid a les farmàcies venen uns testos que també pots veure si és grip o Covid. Et pot diagnosticar el virus que tens, no? Molt bé. Però com a diferència general, si haguessis de dir una cosa que defineix bé la grip, seria que tens molt mal de cap, que tens molt mal d'esquena, d'ossos, esternuts, que tens picor als ulls, que
que tens molta secreció nasal. En canvi, el Covid no. I una característica del Covid podríem dir que és l'anòsmia, que és la pèrdua d'olfacte, que ja des del principi de la Covid es va dir, no?, que hi havia aquesta diferenciació. Però hi ha aquests testos que els pots comprar a la farmàcia i fer-lo a casa i et diran si pot ser un Covid o una grip. Molt bé. I quan hem de consultar al centre de salut? En el cas dels nens, un nadó fins abans dels 2 o 3 mesos de vida no hauria de tenir febre. Per tant, qualsevol pujada de temperatura, encara que no arribi a 38, s'hauria de consultar per anar bé. Nens més grans de 2 mesos, si la temperatura és més alta de 38,8, bueno, ja estem parlant de febre una mica alta. I de 6 mesos a un any, si la temperatura és més alta de 39 i mig. Però en qualsevol cas, si la febre no marxa, no disminueix, tot i prendre l'antibiòtic, o baixa molt poquet, doncs no està de més, també. Quan ens prenem un antibiòtic, Pilar, quants graus ens baixa la temperatura, més o menys? Hi ha un barem? O sigui, saps més o menys, tu et prens un paracetamol o un ibuprofè? Pot baixar una miqueta, però clar, quan hi és una infecció greu, molt establerta, bueno, doncs a vegades costa de baixar i no baixa de seguida, pot baixar un grau i mig. També es pot avançar l'antitèrmic i es pot donar cada 4, no cal esperar 6 hores. Vale. S'acompanya també, si s'ha de tornar a consultar, si hi hagués irritabilitat o plors continuats, a part de la febre, si hi ha molt malestar, a vegades els nens això ho mostren amb molta irritabilitat. Si costés despertar-los, si estigués molt, molt, molt somnolent, o ja seria un signe de gravetat si tingués la nuca rígida, allò que el mous i notes el coll molt tens, sobretot si hi ha convulsió febril. Si la temperatura és molt alta, els nens tenen el dintell de convulsió baix i poden convulsionar. Per això és important donar antitèrmic si s'acosta a 38 la temperatura. I en cas de convulsió, què s'ha de fer? Hem de mirar sobretot la seguretat, que no tingui res a la vora que es pugui fer mal. En principi no s'ha d'impedir que convulsioni, s'ha de subjectar, però pel tema de seguretat. Posar-lo de costat perquè si hi hagués vòmit, en cas de vòmit, que no se l'empassi, que el pugui treure. I ja està, controlar el temps que dura la convulsió i mirar de donar medicació si és un cas conegut i tenen medicació a casa. A continuació, trucar, consultar al CAP o trucar al 061. Molt bé. Hi ha algun altre símptoma que puguem veure en els nens que ens hauria de cridar l'atenció si hi haguessin taques fosques a la pell, taques morades, taques granises o sobretot taques fosques, signe de gravetat. Si hi hagués dificultat per respirar, si els muscles respiratoris, la panxa, fes molt esforç per respirar, o si el nen té alguna altra malaltia important, també. Molt bé, són coses en quant a nens, a infants, que hem de tenir molt en compte. I si parlem dels adolescents o els adults, què hem de fer? Sara, per exemple. S'hauria de consultar al centre si la temperatura és superior a 40 graus o la febre no desapareixés amb les mesures farmacològiques adequades després de 3 dies d'avaluació, o si hi ha alguna malaltia crònica prèvia, o si estan fent un tractament de base amb corticoides perquè la persona està immunodeprimida, llavors no té tantes defenses per fer front al virus, o quan es tracta d'una embarassada o una dona que està lactant també, i si presenta dificultat per respirar o un dolor fort al pit, també haurien de consultar. Perfecte. I anem ja amb la tercera edat, anem amb els grans, amb els nostres avis. Què hem de fer? Si hi ha malalties prèvies, també és bo consultar-ho, no passar-ho a casa, perquè si hi ha alguna complicació pot passar per alt. Si s'està fent tractament amb algun tipus de corticoide, també. Si presenta dificultat respiratòria o mal al pit, s'ha d'avaluar. Si hi hagués mal de cap fort, que no marxés amb la medicació, un mal de cap fort, vòmits seguits, que no paressin,
rigidesa de nuca, com amb els nens, i si hi ha una sensibilitat que no és habitual a la llum, és a dir, que et molesta molt la llum, no? Una fotofòbia. O també desorientació o canvis en el comportament que seria habitual en aquella persona. Això vol dir que hi ha una gravetat a darrere o que estem buscant si hi ha alguna altra complicació. Clar. En cas de febre, per exemple, què és el que ens aconselleu? A vegades tenim aquella febre que et poses 4 mantes a sobre i segueixes amb pell de gallina, segueixes amb molt fred. És millor abrigar-nos o desabrigar-nos? Quan ens està pujant la febre és aquella sensació d'esgarrifances, no? El cos s'està adaptant i hi ha molt fred. Si t'abrigues molt, ajudes a que allò faci una pujada, fas una suada i t'acabarà ajudant a regular aquesta temperatura, no? Però d'entrada, si hi ha febreta, no ens hem d'abrigar en excés, perquè si no el que fem és empitjorar-ho. Vale. És a dir, que et recomanes que no ens abriguem gaire. Els calfreds hi són quan comença a pujar la febre. Llavors, quan ja tenim aquest malestar, és hora de prendre algun antitèrmic, perquè allò no empitjori. Vale? Aquesta sensació d'esgarrifances ja anirà millorant llavors. Vale? D'entrada és no abrigar-se en excés i aplicar alguna mesura física, que és el que hem explicat abans, de les compreses o del bany d'aigua tèrbia. Clar, però si tens fred i a més et poses allò encara més fred, no sé. 2 graus. Bueno, va, t'ho compro, Pilar. Ara, hem parlat de la grip. Parlem ara una mica del refredat. Què és? Pues el refredat és una infecció aguda que també és causada per un virus i sovint cursa amb inflamació de les vies aèries superiors. No sol fer febre, o si en fa és molt petita, és febrícula, i la transmissió és com el grip o el Covid, que també és via aèria, i generalment comença com més paulatinament que no pas la grip. La grip comença com molt de cop, i aquesta va més paulatina, i comences amb esternuts, que et moqueja aigua pel nas, que tens pico a la gola, que tens una mica de congestió nasal o una mica de malestar general. Els virus que ho fan més freqüentment, els refredats, són el rinovirus i coronavirus, però n'hi ha de més de 120 tipus. Déu-n'hi-do. I sol ser estacional com la grip també, normalment tardor, hivern i primavera. Molt bé. I el tractament? És simptomàtic també, perquè al ser un virus no es donen antibiòtics com la grip. Podem donar els mateixos consells que la grip, antitèrmics i mesures físiques per baixar la febre o per reduir el malestar. Molt bé. I què podem fer per prevenir? Per prevenir hi ha unes mesures generals que serien com el rentat de mans, sobretot si tu estàs refredat, cada cop que et sones o et moques o estossegues i et toques amb la mà les vies aèries, seria bo que et rentessis, rentar-te sovint les mans, fer servir mocadors de paper, llançar-los a la bessura després de fer-los servir, perquè si van voltant per allà també és una font de contagi, ventilar la casa, fer servir una dieta equilibrada, portar mascaretes, sobretot si vas en llocs que hi ha gent vulnerable. Clar, per evitar una mica aquests contagis, no? I la vacunació de la grip, que es fa anualment a la tardor, això també pot ajudar a prevenir la grip. Doncs, Sara, m'has donat peu a preguntar-te ara qui s'ha de vacunar d'aquesta grip. Bueno, com a novetat d'aquest any, normalment es vacuna la gent major de 65 anys, no? I la gent que té algun factor de risc previ, com per exemple la celiaquia, malalties cardíaques, la diabetis, malalties obstructives cròniques. Però com a novetat, aquest any els nens que es vulguin vacunar, des dels 6 mesos fins quasi als 5 anys de vida es poden vacunar, perquè són els principals transmissors de la grip. A més, això també és una mesura per prevenir complicacions que se'n poden derivar i l'impacte que causa un nen amb la grip a les famílies i a l'entorn, no? De fet, ja hi ha 12 països a Europa que aquesta vacuna la tenen dins del calendari vacunal en infants. Això és veritat, quan els nadons comencen a agafar una grip, un refredat, quan arriben a casa el primer que fan és enganxar-ho als pares. I germans si n'hi ha, llavors. Llavors tota la família acaba malalta. Doncs sí.
Quins són aquests grups de risc? Els grups de risc serien això, fumadors, persones amb malalties cardíaques, amb diabetis, amb obesitat, amb malaltia renal crònica, que tinguin hemopaties, trastorns de la sang, malaltia hepàtica, algun càncer, celiaquia. Llavors també les persones que viuen institucionalitzades, ja siguin residències de gent grans, en centres de menors, en presons, en centres de disminuïts psíquics, els prematurs, les embarassades i tot el personal que treballa de cara al públic, sobretot el personal sanitari i estudiants que estiguin en pràctiques i el personal de serveis públics essencials, que inclouen els mestres també, ja l'any passat, o des de la pandèmia ja el van incloure aquest grup com a personal essencial. Molt bé. I podem estar vacunats i passar la grip? No, la grip, la vacuna és la principal estratègia que tenim per protegir-nos de la grip. La vacuna sí que és cert que alguns anys la vacuna que han fabricat és diferent dels virus que han acabat circulant en el nostre entorn, però tot i així l'eficàcia que té és alta, és prop d'un 70% per evitar complicacions associades que se'n puguin derivar, no?, d'agafar una grip. Llavors, és millor, no?, vacunar-se. Podem recomanar que la gent es vacuni. Perquè vacunar-se no vol dir agafar la malaltia, vol dir que el teu sistema immunològic s'ha preparat i ha fabricat anticossos. Llavors, davant d'una epidèmia tens més números d'estar protegit. El que he sentit a vegades és que, mira, m'he vacunat de la grip i ara tinc la grip però l'he agafat més forta. Això és veritat, és un mite. Això es diu molt, inclús quan vacunes a la gent t'ho diuen. Sí, és que veus, m'he posat la vacuna de la grip i em pensava que no l'agafaria i l'he agafat, però encara l'he agafat més forta que mai. Això ho hem sentit molts cops. Aleshores, què hem de dir? El que passa que a l'època en què es posa la vacuna del grip hi ha molts virus circulants, llavors sí que podria ser un virus de la grip pel fet que ha dit la Pilar, no? Això que la vacuna es fa segons la soca que es preveu que hi haurà aquell any, si no coincideix amb aquesta soca doncs pot ser que agafis el grip igualment, però el que et prevé la vacuna és que hi hagin complicacions amb aquesta grip, no? Que facis una pneumònia o que acabis ingressat a l'hospital, per això. Llavors no és ben bé veritat això, perquè pot ser que et vacunis i ja estiguis incubant un refredat o algun altre virus que llavors coincideix en el moment que t'has vacunat. Ja. Que es pot estar enconstipat i confondre-ho pensant, mira, això m'ho ha fet la vacuna, i no. Ja. I quins efectes secundaris pot fer aquesta vacuna? En té algun? Els habituals de les vacunes, que serien dolor al lloc de la punxada, una mica de reacció local, no? Vermellet o infladet. Les primeres hores després d'haver-se vacunat. Això en un parell de dies ja passa i et pots posar gel i ja ho millora. Les generals seria que hi hagués una mica de malestar o de febre, que no indica que estigui passant res dolent, només que el teu sistema defensiu està treballant, està en marxa. Llavors, si no és febre alta, tampoc cal fer res d'especial, perquè és la febre el que diu que estem fabricant anticossos. I ens podem prendre alguna cosa si veiem que aquesta febre puja? Si hi ha malestar o febre alta, paracetamol. Perfecte. I parlant de la campanya de la vacunació de la grip, tenim alguna novetat? Sí, aquesta tardor-hivern, a més, vacunem els nadons de menys de 6 mesos del virus respiratori sincitial. Aquesta vacuna no és ben bé una vacuna com les que coneixem habitualment, que administrem una part del virus o alguna proteïna perquè el nostre sistema faci anticossos enfront a aquests, sinó que ja són anticossos que ja estan fabricats prèviament i que protegeixen el nen en el primer contacte d'hivern-tardor del primer mig mes de vida, que és quan hi ha més incidència d'aquest virus, no? Aquí en els CAPs estem vacunant dels nens nascuts d'abril a octubre del 2023 i els que neixen d'octubre a març els vacunaran en el mateix hospital on han nascut. I per què s'administra aquesta vacuna als nadons? Perquè aquest virus és molt contagiós i és una de les principals causes d'hospitalització en menors de 5 anys
i pot causar episodis greus de bronquiolitis o pneumonies en lactants. I és molt més greu en els primers mesos de vida i en prematurs, ja que tenen les vies respiratòries com molt més petites i es poden obstruir més fàcilment. Clar. Hi ha famílies que decideixen no vacunar els seus fills. Què els aconsellaríeu? Bueno, jo sempre els dic això, que les vacunes, juntament amb el proveïment d'aigua potable i el sanejament ambiental, han fet que l'esperança de vida en les persones ha augmentat molt, no? I que, a més, són medicaments que ajuden a prevenir infeccions molt greus, que poden causar molta mortalitat en la persona. I llavors jo els informo de com funcionen i per què serveixen, i els que decideixen que no, doncs no els hi puc obligar a que es vacunin, no? Però cada cop que venen sí que els hi recomano. Clar. Molt bé, doncs no sé si ens deixem alguna cosa al tinter. Hem parlat de grips, hem parlat dels refredats, de la Covid, de les vacunes. Voleu afegir alguna cosa més? Ens hem deixat alguna cosa? Bueno, del Covid que no. Hem parlat massa. No? De la vacuna em sembla que no. Doncs endavant, Sara. Pues, això que aquest any, com ja des de la pandèmia, estem vacunant i revacunant del Covid, perquè hi ha gent que ja porta 5 dosis inclús. Això es fa perquè van apareixent noves subvariants de l'Omicron i com que amb el temps els títols d'anticossos van disminuint, és important que ens anem vacunant. A més, en aquesta època també, com hem dit abans, hi ha molts virus respiratoris que circulen més i el Covid és un d'ells i també està circulant més, per això és important vacunar-se, tot i que aquesta vacuna no és estacional com la de la grip, sinó que et pots vacunar durant tot l'any. Vale. Molt bé, molt bé. Gràcies, Sara. M'havia deixat aquest trosset. Ara sí, jo sé que tens alguna cosa que ens vols explicar, que trobo que és una iniciativa molt interessant. Bueno, aquest any la marató va sobre les malalties de transmissió sexual i el grup d'infermeres del Col·legi Oficial de Barcelona, que som la majoria de col·legiades d'aquí al Moianès, hem organitzat una caminada que es farà el dia 3 de desembre aquí a Castellterçol. De les 9, més o menys, hem dit a la 1, perquè hi haurà 2 visites guiades. Sortirem del cap de Castellterçol a les 9, anirem a Esplugues, llavors al Roquer, ens ensenyaran els 2 llocs i les podrem veure i ens ho explicaran, i llavors rebrem una samarreta del Col·legi d'Infermeres de Catalunya amb el logo de la marató i això, els que hem participat a la caminada, i també ens oferiran una miqueta de fruita. Molt bé. No? I això, que tothom qui es vulgui apuntar, passarem propaganda per als cartells, els penjarem als llocs on hi hagi més gent. Perfecte. També hi haurà un enllaç on tu podràs fer la donació per la marató, que el 100% de la recaptació va per la marató, no va res pel Col·legi d'Infermeres, és tot per la marató, i això, que quanta gent més vingui, millor. Molt bé. I la llevadora farà una xerrada de malalties de transmissió sexual mentre estiguem esmorzant una miqueta, farà 4 consells. Molt bé, i s'hi pot apuntar tothom? S'hi pot apuntar tothom, no és per infermeres, perquè el cartell posa infermeres molt gran, pot venir tothom qui vulgui. Molt bé, doncs una bona iniciativa. Us hi esperem. Sí, nosaltres també en farem publicitat. Sara, ens passes la informació i des d'aquí també aportarem el nostre granet de sorra. Merci. Pilar, i al principi del programa hem comentat que ens parlaries una mica del tabaquisme. Hem arribat ja a fer l'estona que ens pertocava. Jo t'emplaço, si a tu et sembla bé, que vinguis un dia i ens en parlis una mica més extensament, ja que avui no hem tingut temps. Em sembla bé, és un tema que dona per molt i últimament tinc la consulta de tabaquisme molt plena. Hi ha molta gent que s'està animant a deixar de fumar.
Molt bé, doncs mira, t'emplaço i una mica més endavant doncs farem aquest programa amb tu. Vale, gràcies. Molt bé. Sara, ens deixem alguna cosa? Vols comentar alguna cosa més? Bueno, que la gent que es vulgui vacunar, tant si grip, Covid o infants, poden agafar hora per la seva infermera de referència, i si no hi ha unes agendes creades per vacunació especials, que allà al CAP de Moià vacunem allà en el mòdul que abans era del Covid, i ho fem allà fora, i es poden agafar hores per internet, o sigui que és fàcil que si et vols vacunar, que pots venir, que és fàcil l'accessibilitat. I trucant al CAP també? També. Perfecte. Doncs moltes gràcies. A tu. I abans d'acabar, com fem sempre, us recordem els horaris i telèfons dels consultoris més propers. Al CAP de Moià, l'horari és de 8 del matí a 8 del vespre i el telèfon és el 93 820 79 32. Al CAP de Castellterçol, l'horari és de 8 del matí a 3 del migdia i el telèfon 93 866 63 50. I al consultori local de l'Estany, l'horari és dimarts d'11 a 1 i divendres de 2:15 a 2. El telèfon al 93 830 30 30. En cas d'urgència vital, truqueu al 112. Per tota la resta de temes de salut, truqueu al 061. I fins aquí Salut a la ràdio d'avui. Hem tractat les vacunacions i la grip amb la Sara Verdaguer i la Pilar Manzano. Qui us ha fet costat, Dani Otonell a la part tècnica i Esther Mendoza. Ens despedim també de la Sara Verdaguer i de la Pilar Manzano, infermeres de pediatria i referents de vacunes de l'àrea bàsica de salut de Moià, Castellterçol. Moltes gràcies per venir. Gràcies Gràcies igualment. a vosaltres. Ens retrobem la propera setmana amb més Salut a la ràdio.